Jo crec que Sanaüja, bueno, com tots hem viscut amb neguit, no? Van ser uns moments al principi de molta incertidumbre, por, podríem dir una mica de por, i va ser uns moments difícils. La farmàcia ha jugat un paper molt important, perquè aquí, com que la majoria és gent molt gran, de vegades tenen dificultats per accedir a una recepta, de saber com de gestionar, quin procediment han de seguir. Els serveis bàsics de metge i infermera al principi van desaparèixer. El CAP, bueno, el metge, no l'hem vist mai. El més a prop que hi ha és el Cap de Ponts. I esclar, el Cap de Ponts, diguéssim, està a 11 quilòmetres aquí, i esclar, llavors representa que hi ha molta gent gran aquí en aquest poble, i la gent gran, esclar, no tothom té cotxe. Moltíssima gent tenia molts dubtes a l'hora d'intervencions programades, d'analítiques, que tot això s'ha frenat de cop. Tots els hospitals han estat limitant-se a atendre pacients de Covid i bueno, la gent venia aquí pues, buscant també una mica de confort, de poder parlar amb algú, poder explicar-li, de sentir-se acompanyat. És una mica la tasca que fem aquí, no? Les farmàcies petites. Som poquets al poble i ens coneixem tots i aquí el que fem és cuidar-nos una mica. Et dediques més a l'atenció, o sigui, cuides més el pacient. Que si hem necessitat alguna cosa, de seguida m'ho han anat a buscar, m'ho ha aconsellat. Inclús hi ha vegades que hem necessitat un medicament que li tenen de donar de Lleida, telefonat ella al metge de Lleida i se n'ha cuidat de que arribés. Nosaltres potser hem fet una tasca més de calmar la gent, una tasca més en segon pla, menys visible, però també important. La farmàcia jo la qualificaria com un servei essencial, bàsic, especialment en un poble petit. El Ricard ens ha anat de perles, per dir-ho així d'una manera senzilla, i la farmàcia en si és fantàstica. Jo dono moltes gràcies al Ricard perquè és un home que vull que un farmacèutic que s'ha portat molt bé i vull amb la gent i no ens ha faltat mai res.